La campanya de les eleccions pel Futbol Club Barcelona es va iniciar el 24 de maig de l'any passat al Centre Cultural de Cardedeu. Llavors, en un col·loqui, un desconegut per la gran majoria dels socis del Barça va començar la seva lluita per presidir el club que avui lidera Sandro Rosell. Benedito va perdre les eleccions, però va ser el segon candidat en nombre de vots, tot i que en un principi ningú el tenia en compte. Poc després que es conegués la victòria de l'actual dirigent, es va posar a treballar en un llibre. El títol, parlant clar, és un reflex d'aquest i pretén explicar molts aspectes centrant-se en la campanya electoral. I em va semblar, sí, em va semblar que tenia una mica com l'obligació gairebé de parlar a tants i tants socis del Barça que al final ens van donar suport i a tants d'altres que al final no van anar a votar i sobretot pensant en tota aquesta gent. Benedito havia estat en la junta directiva de Joan Laporta durant 6 anys, sent un dels directius i missionaris de la tongada del 2009. Ell assegura que el que va provocar la seva dimissió venia de lluny, però hi va haver una gota que va fer vessar el got. Jo ho explico, jo concretament va ser quan vaig llegir en un diari tot allò que després la gent ha conegut com el cas Uzbekistan. Totes aquelles relacions d'ell que ell va crear amb aquell entramat empresarial uzbek i tots aquells interessos, aquell intent d'intermediació en la compravenda del Mallorca, bueno, tot això potser ara la gent ja no ho recorda, però a mi em va semblar que el president del Barça es tenia que haver agat al marge d'aquest tipus de negocis que tenen a veure amb clients del club, no? I va ser aquella setmana quan allò va ser la decisió que em va fer prendre, que com jo amb ell no el podia fer dimitir, i si en canvi tenia la llibertat de marxar és quan vaig plegar. Després d'aquesta dimissió va reunir un grup de gent que, amb el pressupost més baix de la campanya electoral, va aconseguir passar el tall de les signatures, podent participar així als debats radiofònics i televisius. En aquest sentit, Benedito no va estar d'acord amb el comportament dels mitjans de comunicació envers la seva proposta, però es mostra comprensiu. Jo crec que van actuar com era previsible. Jo també entenc que una persona desconeguda que un dia diu que vol ser president del Barça, jo ja entenc que tampoc no se li pot donar un tractament, no? Perquè no acabarien mai. Però entra dintre de les lògiques de les coses que cada mitjà doncs aposti pel seu candidat, perquè això sí que ho van fer-ho, cada grup mediàtic tenia el seu, i evidentment jo no en tenia cap. L'excandidat va repassar l'actualitat del Barça a la presentació del llibre, deixant alguns titulars off the record pels assistents de l'acte. Pel que fa a la gestió del primer any de Rosell, considera que ha pres algunes decisions valentes, però que no està d'acord, entre d'altres, amb l'acció social de responsabilitat contra la Junta sortint. Jo l'acció social de responsabilitat que el Barça impulsa contra la Junta sortint és una acció amb la que no hi estic d'acord. En canvi, sí, estic a favor de l'exigència de transparència de la due diligence, per entendre'ns, no? Però amb l'acció social em sembla que és una errada. Jo no ho hagués fet, o no hagués promogut, o la meva posició, per ser més exactes, a l'Assemblea hagués sigut diferent. De totes maneres, creu que ara s'ha d'estar amb el president del Barça i assegura que ja es prepara des del silenci les eleccions del 2016. No oferirà més que una única entrevista anual als mitjans de comunicació i seran comptades les vegades que el veurem per televisió.